El Teatre L'Artesà ha reflexionat al voltant del concepte de doctrina del xoc, una expressió encunyada el 2007 per la periodista canadenca Naomi Klein, amb la que denunciava com els poders i el sistema capitalista aprofiten les crisis per aplicar mesures indesitjades per la població amb l'excusa de resoldre ràpidament el problema. Partint d'aquesta premissa, el director Andrés Lima ha portat al Prat dues obres que formen part d'un conjunt. La primera ha estat Xoc 1, El Còndor i el Puma, per narrar un dels moments històrics més cruents de la història de Llatinoamèrica, el cop d'estat de Pinochet contra el govern de Salvador Allende. La segona de les peces ha estat Xoc 2, La tormenta i la guerra, que es centra en el triomf de l'escola de Chicago com a doctrina econòmica que portarà moviments neoliberals als 80 i a guerres com la del Golf als anys 90, sota el pompós nom nord-americà d'Operació Tempesta del Desert o les guerres d'Afganistan i l'Iraq després dels atemptats de l'11S a Nova York. Y es un intento de reflejar todo este movimiento económico y político en el cual estamos inmersos, en el cual no solamente estamos inmersos económicamente, sino que llegamos a participar en la guerra de Irak, e intentar hacerlo desde lo teatral, es decir, desde lo emocional. Hacemos un teatro muy documental, pero que intentamos llegar al público y que el público sienta los sucesos históricos más que los lea en una noticia periodística o en un documental, ¿no? ¡Lo excepcional! ¡Deja un descubierto que es lo normal! Lo que decide siempre quién somos es el caso límite. Enemigo es el que me pone en trance conmigo mismo, el que me hace combatir conmigo mismo. Con Andrés empezamos a hacer documentación y dramaturgia como casi dos años antes. Y después, el año anterior a poder entrar al teatro, trabajamos también a partir de talleres. En esos talleres está todo el equipo técnico y artístico, más invitados que tenemos, que son especialistas sobre el tema, gente pues, que nos va a explicar, que nos va a asesorar, perquè per alguna idea estètica que tenim creiem que ens va ir bé parlar amb tal persona. A més, s'han creat espais de reflexió al voltant d'aquest concepte. Una d'elles ha estat una taula rodona, Paraula contra la guerra, al Cèntric, on s'ha reflexionat sobre les conseqüències de l'anomenada guerra contra el terrorisme declarada pel llavors president dels Estats Units, George Bush. En aquesta trobada han participat Maite Carrasco, directora de documentals i reportera en zones de conflicte, Mònica García Prieto, corresponsal a diversos països on ha denunciat els abusos sobre la població civil comesos durant diferents conflictes, i Olga Rodríguez, especialitzada en informació i drets humans. Precisament els textos de Rodríguez s'han fet servir per inspirar l'obra Xoc 2. A través de textos míos, también de dos libros, Andrés Lima decidió llamarme y colaborar en algunos talleres para poder trabajar juntos pues algunos de estos temas, ¿no? Y algunas de estas historias que en Xoc 2 son llevadas a las tablas. La taula rodona ha comptat com a moderador amb el periodista pretenc Agus Morales, director de la revista 5W i especialitzat en la cobertura de migracions. Grans professionals del periodisme internacional, i és parlar de la paraula contra la guerra.